Pantalla. Bueno, bona tarda a tots i a totes. Com sempre, us donem la benvinguda i les gràcies per connectar-vos un dia més a les sessions clíniques organitzades per l'Observatori d'Experiència de Pacient. La sessió d'avui serà una miqueta més llarga perquè tindrem, com heu vist, tindrem tres ponències. Aniré presentant cadascú dels ponents. En primer lloc tindrem a la Magali Andreu, que us presentaré a continuació, parlant sobre els trastorns de consum de substàncies. Posteriorment es farà una breu difusió de la càpsula que s'ha llançat des de l'hospital per la millora de la comunicació entre professionals i pacients en el marc del pla estratègic. I, per últim, tindrem una ponència dedicada a parlar de l'experiència de pacient durant la transició de la unitat de cures intensives a la unitat d'hospitalització. D'acord? Per tant, bueno, després us presentaré més breument a cadascuna de les presentacions una altra vegada i els ponents, però si us sembla, per no perdre més temps, comencem amb la primera presentació, que, com us deia, la farà la Magali Andreu. La Magali és psicòloga sanitària, predoctoral research, R1, de l'equip de recerca de la Unitat de Conductes Addictives de l'IDIBAPS i ens farà una presentació sobre un estudi que han realitzat amb pacients amb trastorn per consum de substàncies a les sales de psiquiatria, vivències i perspectives. Així que, bueno, Magali, et deixo que presentis. Qualsevol problema em dius. Endavant. Perfecte. Gràcies, Eva, i a tot l'equip per convidar-me. Vaig a veure si puc... de la pantalla, vale. Vale. Que es veu bé? Es veu bé? Perfecte. La presentació? Vale, sí. I es passen les diapositives, eh? Sí. Vale, d'acord, doncs començo. Com deia la companya, jo sóc part de l'equip de recerca de la Unitat de Conductes Addictives de l'Hospital i treballo, sobretot aquests últims anys, he estat treballant a la sala de psiquiatria, a la part d'hospitalització d'aguts amb l'equip d'addiccions. No? La meva tesi doctoral ha sigut, no? Té dues parts, no? I estem estudiant com impacta la intervenció hospitalària en els pacients addictes. No? I aquest estudi ha tingut com dues branques. Hem fet una part més qualitativa i una part més quantitativa, de veure doncs, quin manteniment hi havia a l'abstinència, però avui vinc a parlar de la branca qualitativa, no? que és la que integra, no? l'experiència del pacient, no? La perspectiva d'atenció centrada en la persona. Poso una mica de context, no? Perquè veig que hi ha persones de, no? diferents unitats i àrees de l'hospital, no? dintre de l'atenció en les addiccions, no? Una part important de les desintoxicacions, no? que és una intervenció doncs, que forma part del tractament de les addiccions, la majoria de desintoxicacions s'acaben fent en el sistema de salut públic. No? Per què? Perquè la majoria de substàncies tenen un procés de desintoxicació que pot ser perillós o que té un seguit de símptomes a nivell físic i això fa que sigui important rebre una atenció de salut pública. No? Tot i així, els estudis ens diuen que hi ha molta gent que rep desintoxicacions sense intervenció professional, és a dir, que deixen de consumir i no van a atendre de cap centre de salut i molta gent també ho fan en dispositius ambulatoris. Però sí que és veritat que per la complicació del procés de la desintoxicació en si, doncs acaba molts cops requerint un suport hospitalari, no? I és veritat que té un cost i és un gruix de pacients important en l'àrea de salut mental, no? I aquí és una mica on, en aquest context on treballem. Dintre de l'atenció a les addiccions, tradicionalment les addiccions es tractaven a part de la salut mental. No? Era com una unitat a part. No, no s'acabava d'integrar com un trastorn mental més, no? Així com ja fa anys que sí que es considera així. És cert que hi havia una part d'estigma important que segueix sent-hi, no? Però tot i així, doncs, amb els anys, no, s'ha anat treballant cap a un sistema de salut mental integrat, és a dir, que les addiccions s'atenen dintre de la xarxa de salut mental. L'Hospital Clínic, en concret, treballem en una postura intermitja, és a dir, hi ha alguns dispositius que sí que tenim unificats l'atenció a les addiccions, com és la sala de psiquiatria, és a dir, l'atenció d'aguts es fa a la sala de salut mental general, però, per exemple, l'atenció ambulatòria es fa en un dispositiu a part, no, com és el CAS, que és a part del centre de salut mental d'aguts.
però diferents hospitals, alguns estan en un costat més integrat, alguns estan en un costat més separat, no? En una vessant menys integradora de les addiccions en la salut mental. En aquesta línia, no? Hi ha molta recerca que confirma, no?, els beneficis d'una atenció integrada de les addiccions dintre de la salut mental, eh? Es parla de beneficis tant a nivell econòmic, com també a nivell de la qualitat de l'atenció sanitària rebuda. I també hi ha bastants estudis que pregunten als professionals, no?, exploren la perspectiva dels professionals, que en pensen ells d'atendre les addiccions dintre les xarxes de salut mental. Però què passa, no? Que un cop més, suposo que passa en moltes àrees, s'ha investigat molt poc què en pensen els pacients d'aquesta salut mental integrada de les addiccions. I és una mica, no?, doncs aquesta idea de que estem parlant d'intervencions directes sobre els pacients, no?, que afecten la seva qualitat de vida i que és important aquí conèixer la seva opinió. A nivell d'estudis, no?, què ens diuen una mica, no? S'ha vist, no?, s'ha preguntat a la població general què pensen, no?, a nivell de l'atenció sanitària de les addiccions, i s'ha vist, doncs, que hi ha visions molt més negatives cap a les persones que fan un abús de substàncies, que hi ha reticències de tenir-la dins de la família o de treballar amb ells, i que s'accepta, doncs, que es toleren, no?, pràctiques discriminatòries davant d'aquesta gent, no? I que, per exemple, que la població general és més escèptica davant de l'efectivitat que tenen les intervencions amb aquest grup de persones. És a dir, que la bibliografia ens segueix dient que és existent encara aquest estigma que reben els pacients addictes, no? O que la gent s'oposa, no?, a algunes polítiques per ajudar aquesta gent, no? Què s'ha preguntat també? S'ha preguntat als usuaris, no?, en algun estudi, en poc, sabem. Què pensen sobre compartir espais als hospitals, no? En concret, aquest estudi és sobre una sala de medicina interna, no?, on es compartia espai de pacients addictes i no addictes, i s'ha vist, que l'enfoc de reducció de danys també segueix sent estigmatitzant, no?, perquè al final, doncs, es parla de conflictes entre pacients, no?, de que acaba confirmant uns discursos, no?, estigmatitzants cap a les persones amb problemes de substàncies, no?, i no acaba de superar els reptes que suposa, doncs, atendre aquests pacients a l'hospital. I com veiem, s'ha preguntat molt als professionals, no?, doncs, quines visions tenen dels pacients, no?, i es confirma, doncs, que segueix havent-hi estigma tant en personal de primària com en psiquiatres, com inclús en personal que treballa en addiccions, no? Segueix havent-hi estigma, discriminació, no?, i segueix havent-hi un problema aquí important amb l'atenció a les addiccions, no? Això, no?, s'ha preguntat, per exemple, al personal que treballa a les sales, no?, de com viu l'ingrés de pacients addictes, no? I també, doncs, en algun estudi s'ha pogut preguntar com viuen els pacients l'ingrés hospitalari en sistemes de salut mental, però insisteixo que la bibliografia és molt escassa. I amb aquest context que hem fet, doncs, hem preguntat, no? Hem mirat d'investigar la perspectiva dels pacients que fan un ingrés a l'hospital i hem estat entrevistant, no?, un seguit de persones que han ingressat durant 2 anys a l'Hospital Clínic, no? En total hem entrevistat a 22 pacients que feien un ingrés programat, és a dir, que ja des de l'ambulatori estava ja pactat. Alguns feien ingressos curts, alguns ingressos més llargs, però tots eren ingressos voluntaris, no? Eren pactats amb la persona i el terapeuta i eren pacients que no tenien una comorbiditat psiquiàtrica severa. Com ho hem fet? Hem fet entrevistes semiestructurades, en profunditat, que es diu, no?, entre el juny 22 i març 21, i després, doncs, a partir d'aquí s'ha fet una anàlisi temàtic del contingut i s'ha fet una comparació entre investigadors i s'ha analitzat amb el software MaxQDA, que aquí la Eva aquí em va ajudar. I, de fet, doncs, s'ha fet una anàlisi del contingut temàtic fins que hi ha hagut una saturació. Hem tret un seguit de categories i subcategories i s'ha fet aquesta investigació, aquesta entrevista, el dia de l'alta hospitalària. És a dir, que el pacient podia valorar com li havia anat l'ingrés. Per exemple, no? La pregunta d'exemple és, els hi preguntàvem que quin aspecte de l'ingrés creia que els havia ajudat. Els participants que van formar part de la mostra eren 10 homes i 12 homes, edat mitja de 49 anys, majoria consumien alcohol, després cocaïna i fins a un seguit de substàncies, i la mitja de dies d'hospitalització eren de 9,7, gairebé 10 dies. Tot i així, hi havia molta variabilitat, veieu, des de pacients que estaven 7 dies a 22 dies. I què n'hem extret d'aquesta investigació? Doncs han sortit principalment 6 categories o temes emergents, no?, que són aquests d'aquí, que ara vaig explicar un a un una mica què n'hem fet i, per últim, doncs, quines propostes n'hem pogut fer. Què vèiem? No? Que els pacients addictes que ingressaven expressaven molt malestar
en el context d'estar a la sala de psiquiatria. En concret, expressaven molt malestar en la idea de sentir-se tancat, com una espècie de claustrofòbia. Dins d'aquesta categoria vam treure tres subcategories de contingut. La primera, no, eren un grup de pacients que parlaven d'una sensació de falta d'aire fresc, no? Per exemple, aquí tinc una cita d'un pacient que deia, ho he viscut horrible, passo per davant de la porta i penso que no passa nada i continuo, però quan sento el clic de la porta que es tanca, sento una tensió a l'esquena com si em tanquessin. Obro parèntesi que, per si algú no en té coneixement, a la sala de psiquiatria hi ha política de portes tancades. És a dir, que les portes estan tancades amb clau, les finestres estan tancades amb clau i, com és lògic, els pacients no poden entrar i sortir, sinó que només els professionals tenim clau. Aquest és el clic de la porta que parla el pacient. Un altre grup de pacients entenia aquesta part de sentir-se tancat com amb una acceptació, no?, que eren les normes de l'ingrés, no? Teníem un pacient que ens deia, home, com deia en Cruyff, futbol és futbol i hi ha les normes. Oi que quan surt la pilota fora, ratlla és fora? I algú pot dir, no, hi hauria d'haver ratlla, però bueno, n'hi ha. Doncs és per les normes. A mi no em feia falta, a mi si em dieu no et moguis d'aquí, jo no em moc d'aquí, però algun altre el trobaríeu al Tibidabo. Després, un subgrup de pacients parlaven de que entenien el tancament de la sala com una necessitat de contenció. No? Una pacient ens deia, són necessaris, jo el segon dia me queria ir i no podia. I ara lo agradezco, perquè si m'hagués seguit no sé on estaria ara. Hubiera vuelto a beber i a tomar. Són necessaris a vegades. De la segona categoria, que es parlava molt sobre el tracte del personal sanitari que es rebien durant l'ingrés, hem tret tres subcategories. No? La primera és el tracte humà dels treballadors. La segona, si en tenien necessitats diferents entre els pacients addictes i els pacients amb trastorn mental sever. I l'última, la part de la discriminació. Anem a desgranar una mica. La primera part, no?, parlaven de... Quan preguntàvem sobre quina experiència tenien amb els treballadors, infermers, auxiliars, psiquiatres, psicòlegs, es repetia molt dos adjectius. L'humà, bueno, un adjectiu, no?, i un nom, no? L'adjectiu humà, humano, i la paraula paciència, no? Per exemple, algunes cites de pacients. Una ens deia, l'atenció del personal ha sido muy humana y con mucha paciencia. Una altra, muy bien, un trato muy humano, muy pendientes. Un altre pacient, como todo en la vida, con unos te llevas mejor que con otros y hay gente que tiene más paciencia, pero yo me he sentido atendido en todo momento. I l'última ens deia, penso que treballar aquí és dur, però hi ha un bon equip. S'agraeix quan veus algun compromís, que agafa carinyo a les persones, algú molt humà. Una altra categoria dintre de la part del tracte del personal és que un gruix important de pacients ens parlava de que percebien que ells, com a persones amb una addicció, tenien necessitats diferents que un altre tipus de pacient més psiquiàtric que pot estar ingressat a la sala. Per exemple, una pacient ens deia, si hi ha una persona que està malament, necessita més atenció que jo, entenc perfectament que se li presti. I si fos al revés i jo estigués amb un brot psicòtic, parla, suposo que també necessitaria més atenció. O una pacient que ens deia, si hi ha un pacient amb una crisi que necessita no sé què, doncs t'hauràs d'esperar. Però, no, matisant una mica aquesta subcategoria, hi havia un altre grup de pacients que se sentien aquesta diferència com una certa discriminació. Anem a veure dos exemples. Un pacient ens deia, es como eres más invisible porque tienes menos dolor o estás mejor de salud. Como si lo meu fos cuento o solo son pastillas, pues está mejor que otros. O una otra que nos deia, como que te han prestado menos atención, pasaban de mí, porque yo no doy guerra, pintaba todo por favor y gracias, pues a mí una mierda. És a dir, una mica expressaven com tenien la percepció de que els professionals els veien com malalts menys greus, com que necessiten menys atenció, no? I com si no fos seriós el seu problema o fos com aquesta noia que diu que sentia com si fos cuento, no? La tercera categoria que vam obtenir, no?, a partir de les entrevistes era la idea de compartir la sala, no?, d'aquesta integració de l'atenció hospitalària, no? En concret, no?, com quins aspectes veien de compartir l'ingrés amb pacients amb trastorns mentals severs, no?, amb patologies molt diferents a ells, no? Hi havia un grup de pacients addictes que hi veien uns aspectes més positius i un altre que hi veien uns aspectes més negatius. Ara anem a desgranar-ho una mica. Els aspectes positius que més s'observaven, no?, era, per exemple, no?, això que comentava, no?, el veure un efecte mirall o aprendre dels altres.
Per exemple, no? Una pacient que ens deia, ves com està la penya, ves que hay de todo, el que està fatal, el que està más cuerdo que tú, veo cómo están y puedo juzgar sobre mí misma, sobre cómo estoy. No? Això que us comento, aquest efecte mirall, no? O una altra pacient ens comentava, egoístament pensant, veure com puc acabar estant, si segueixo així, no? Com un toque de realitat i dir, hòstia, jo no vull acabar així. No? Una mica com veure aquest efecte mirall, no? Que dèiem que pot ser molt positiu a vegades. O una altra pacient ens deia, però mateixment temps em miro i dic, no estic tan malament, no? Però ara perquè estic aquí no consumeixo, perquè si consumeixo sóc un monstre. Però és veure com puc acabar si segueixo consumint i el que no vull, no? Això que dèiem de l'efecte mirall, no? Els aspectes més negatius que ressaltaven era, per un costat, aquesta idea, no, d'angoixar-se per veure persones que no estan bé, que a vegades doncs, quan un pacient ingressa per desintoxicar tampoc està bé, també està angoixat, no? I el clima a vegades doncs, pot ser angoixant, no? Per exemple, una pacient ens deia, té angústies com persones que estan mal, gritando, llorando, igual estan tan mal que te molesten sin querer, no? O una altra pacient ens deia, negatiu seria aquest patiment perquè t'afecta, veus que estan lligant un company, un que crida, veus coses rares, intentes ajudar, escoltar, entendre i et sents una mica impotent. A mi personalment m'afecta veure gent així de malament, no? És a dir, una mica doncs, això, no? El veure companys ingressats que estan greus doncs, pot també angoixar la persona que es ve a desintoxicar. Després es va ressaltar molt també la idea de com entenen la patologia addictiva, no? Hi havia un grup de pacients que ho veuen molt diferent a un trastorn mental, no? Com si fos una malaltia a part. En canvi, hi ha un grup de pacients que també ho veuen com un trastorn mental més. Anem a veure una mica què ens diuen dins de cada subcategoria. Els que expressaven que ho veuen com una patologia molt diferent ens deien, per exemple, un pacient ens deia, també he de dir que no ho entes mai i mira que m'ho he explicat de tots colors perquè una addicció és considerada una malaltia psiquiàtrica, no? Com aquesta idea de no entendre perquè ho classifiquem al mateix grup, no? Un noi que ens deia, jo crec que els bipolars no tenen res a veure amb les benzos o l'alcohol, no? O una persona que ens deia, les adicciones o els trastornos mentales són coses distintes, un adicto los primeros días puede estar agresivo o irritable, pero luego estás bien. Una persona con un trastorno mental está mal y no siempre puede hablar y estar bien con los compañeros. És a dir, no? Destaca una mica la diferència de l'evolució, que és veritat, no? Els pacients que es desintoxiquen normalment els primers dies estan amb abstinència, però després milloren molt la simptomatologia. En canvi, un trastorn mental pot tenir una evolució menys assenyalada, no? I pot ser més complicat. I els pacients que ho veuen com un trastorn mental més explicaven, no? Una mica, per exemple, me parece que estamos todos enfermos, nos encontramos mal, no hago diferencias, somos personas enfermas igual, no? Una mica com dir, aquí tothom pateix, tothom té problemes i jo no em sento ni millor ni pitjor ni més d'una manera ni més de l'altra, no? O una altra que ens deia, yo me he sentido trastornada mentalmente, los últimos días de tanto consumir tenía paranoias, perdí el control, andaba por la calle buscando dinero por el suelo, hice tonterías, me trastorné. Perdí el control, yo era consciente de que estaba trastornada, pero tampoco podía hacer nada ni parar. Això és un exemple d'una pacient que expressa símptomes, no? El que encaixaria dintre de la patologia dual, no? Al final, molts pacients addictes també tenen altres trastorns mentals diagnosticats, no? Això fa que no sigui fàcil separar, no? Els addictes dels altres pacients, no? Perquè molts doncs, es poden solapar a nivell de diagnòstics. La penúltima categoria que vam identificar era aquesta idea d'estar com en una bombolla, no? Que això té un aspecte més positiu i un més negatiu, no? Igual el més negatiu podria ser la part d'estar aïllat, avorrit, sentir-se buit, però a la vegada hi ha un aspecte com positiu que pot ser un estar còmode, no? Com en zona de confort, on pot parar, descansar, aïllar-se de l'entorn, agafar perspectiva, valorar què tens fora, no? Per tant, aquesta bombolla d'aspectes positius i negatius. Anem a veure'ls. Els pacients que parlaven de la part més negativa, no? Parlava, per exemple, un, no? Però sí que fa que estigués més a l'habitació. Jo els primers dies estava sense ganes, no volia fer res. Hi havia alguna cosa a fer, doncs, si hi ha alguna cosa a fer, doncs et convida més a activar-te. Perquè si estàs sense ganes, deprimit, i et posa al llit a dormir i no hi ha cap activitat que t'empenyi, no? Doncs si n'hi ha alguna, pot anar bé. I si no, no surt d'un mateix. O, per exemple, una pacient ens deia, ahir li deia a un amic, se hace horroroso tanto tiempo, tantas horas. I vaig mirar el rellotge, i havíem dinat i eren les 3 només. No? En aquesta idea que el temps passa molt a poc allà. La part d'acomodar-se, no? Ens deien, creo que si estás demasiado tiempo en un sitio,
Así te acostumbras a vivir sin tener que hacer nada, no tener ninguna obligación, te dan cama, comida, calefacción y aire acondicionado en verano, ¿para qué me voy a poner bien? ¿No? Como una mica aquesta idea d'acomodar-se i no esforçar-se per al canvi. No? O una altra ens deia, entiendo que, sí, que exigir es delicado, però sí que hay un punto que puedes mejorar en el que hay que poner de tu parte, y si no pones de tu parte, a veces te lo ponen muy fácil para que vayas de hospital a hospital y no pongas de tu parte. No? Una mica com aquest hospitalisme que a vegades es pot crear amb alguns tipus de pacients. La part més positiva, ens deien, era aquesta de poder descansar i allar-se d'entorn. No? Ens parlava un de que l'avorrimiento le ha ayudado, que no haya muchas actividades, en el sentido de que te obliga a estar contigo misma. Yo me drogaba por el vacío, no sé gestionar la tristeza, el aburrimiento, y tener que soportarlo aquí me ha ayudado a pensar qué voy a hacer y qué quiero. No? Aquesta idea de poder pensar una mica, no? Perquè una vegada, si no surt de la roda, no? Li costa parar. No? O una ens deia, a mi me desconecta del mundo estar aquí, después me ayuda mucho conectar con lo que quiero ser y desconectar de lo que soy. De momento me saca del fango, me pone aquí y no tengo más remedio que pensar en mí. Y por último, ¿no? Ens deien també aquesta part d'agafar perspectiva. Per exemple, me he sentido muy arropada por mi familia, mis amigos, mi marido sobre todo. Ves la vida desde otra perspectiva, no desde el reproche y el quejarte, sino que te das cuenta de que somos unos privilegiadas, de tener cariño, ayudar a los demás. Y no seguiré tantos ejemplos, que si no me allargaré una mica. I l'última categoria de la que vam parlar és el grup de teràpia. No? La sala es fa grups de teràpia dilluns, dimecres i divendres, que el feia jo amb un company psiquiatre. I doncs, és un tema també molt comentat a les entrevistes. Per un costat parlaven com el grup com un espai de reflexió, per exemple, no? Me gusta, me parece básico, me ha sido beneficioso hablar de cosas con mis compañeros y poder hablar de cosas que me dicen, escucho o digo yo. Al principi va ser dur, però com la primera vegada que vaig venir aquí, perquè jo no em reconeixia com a alcohòlic, parlava molt, anava fent voltes. L'altre dia em vaig veure reflectit de com era jo fa uns anys en una companya del grup. No? També alguns pacients ens comentaven que preferirien fer un grup només amb pacients d'addiccions. Nosaltres a teràpia convidàvem a tots els pacients ingressats, encara no tinguessin addiccions, però alguns ens deien, me gustaría un grupo solo para pacientes de adicciones y otro para trastornos mentales severos porque me pone nerviosa si algún paciente no está bien o interrumpe o la lía en el grupo perquè molesta el resto. I en canvi, altres pacients ens deien que preferien un grup amb tots els pacients, és a dir, que no es ficaven d'acord. Per exemple, un ens deia, està bé per mi que sigui obert a tothom, que escut el seu problema i el pot explicar i donar la seva opinió. I per últim, no, sí que ens comentaven alguns i es va repetir molt la idea de que el grup era insuficient només 3 dies a la setmana i que igual preferien que fos cada dia, que se'ls feia cur i que feia que no poguessin fer un treball suficient, no? I aquí tenim dos exemples més, no? A nivell de conclusions finals, no? L'opinió dels pacients i la seva perspectiva ens reforçava una mica que el model d'integració al tractament hospitalari doncs, és beneficiós tant a nivell econòmic com també com ho veuen els professionals i també des del prisma dels pacients. No? I al final no? Doncs incloure no? la seva perspectiva, la seva vivència en aquestes decisions creiem que és molt beneficiós, no només ho creiem, sinó que la bibliografia també ens ho demostra, no? Doncs que empoderar l'individu ara fa una intervenció més respectuosa, individualitzada, no? Millora la satisfacció. Segur que no us he de convèncer, no? Perquè els que estem aquí segur que tots ja tenim en compte aquesta perspectiva. No? Però en concret, dintre de salut mental, no? S'ha demostrat que incrementa l'adherència al tractament, no? Incrementa el benefici percebut, no? I també doncs, prediu uns resultats millors en les primeres fases del tractament. No? Si parlem de trastorns mentals greus i de trastorns mentals crònics, com són les addiccions, no? Que el tema d'adherència és una de les barreres principals del tractament, no? Doncs que important és que tinguem en compte aquesta perspectiva. A més, no? Els nostres pacients expressen no? doncs un seguit d'estigma, com us he ensenyat abans, no? Així com una sensació de soledat i aïllament, no? i incomprensió, que en aquest context creiem que és molt important als professionals no? escoltar i preguntar, no? i que el pacient es pugui sentir escoltat també. I una mica, no? En línies generals, no? creiem que les addiccions i els trastorns mentals no? doncs tenen característiques i necessitats diferents no? i que cal tenir-ho en compte, no? però això no vol dir que no es pugui fer una atenció integrada a la qualitat i que en general no? hi ha una valoració bona de les intervencions i del personal. Però sí que és cert que hi ha un seguit de malestars que hem mirat de fer alguna proposta per millorar i per superar aquestes barreres. No? En concret, no? Aquestes entrevistes es van fer en context de Covid i vam proposar el reprendre els permisos de sortida.
Després es va proposar i hem començat un projecte d'intervenció en realitat virtual perquè els pacients que no poguessin sortir o en espais on no hi ha sortides puguin fer una exposició en realitat virtual de passejar pel bosc, d'estar en contacte amb altres espais, no? Per tenir com algun tipus d'activitat, no? Per desconnectar, per airejar-se, no? Que evidentment l'ideal seria que passegessin pel bosc, no? Però la nostra sala de psiquiatria al mig de l'Eixample doncs, té les seves dificultats. També a partir d'aquí es va començar a fer de forma diària una teràpia de grup amb l'ajuda dels residents i s'ha tingut en compte, no? Les intervencions prèvies a l'ingrés, així com les intervencions per preparar la sortida, per tal que el pacient no senti com aquesta bombolla, no? I aquest com sala al buit, no? Que és la sortida de l'ingrés, així com seguir formant el personal per tenir com més especialització per treballar amb aquest tipus de pacients. Aquí poso breument les referències i res, gràcies per escoltar-me i per estar aquí avui. Vaig a deixar de compartir. Moltes gràcies, Magalí. Bueno, ja havíem parlat moltes vegades d'aquest projecte, ja el coneixia, tot i així m'ha semblat molt interessant escoltar-lo, no? En primera persona dels professionals que esteu allà, també una visió tan, tan propera dels pacients, no? Jo tindria moltes preguntes, però deixaré a la resta a veure si hi ha algú que tingui alguna pregunta. Com sempre, podeu aixecar la mà, escriure-la al xat o el que us sigui més còmode. Si no, mentre s'ho pensen, i jo et volia fer una pregunta, perquè has parlat, no, molt de la importància o la, sí, bueno, la importància de l'estigma, no, en totes aquestes en totes aquestes dificultats, i et volia preguntar una mica com, de quina manera treballeu, potser això se'n va més enllà del que has explicat avui, no, però de quina manera treballeu o lidieu amb aquesta discrepància, no, entre la discriminació que molts pacients comentes que perceben per part dels propis professionals amb la idea de que molts pacients segueixen sense veure les addiccions com a patologia psiquiàtrica, no? Aquest balanç, com el treballeu? Clar, clar, i aquí hi ha dues parts, no? I no ho he explicat avui perquè m'allargaria 2 hores més, no? Però hi ha una part que està molt estudiat, que els professionals que mostren més estigma, molts cops és perquè hi ha dificultats reals davant de la intervenció amb pacients addictes, i que si el personal no està format i no té igual algun tipus de formació específica, se'ls pot fer complicat, per exemple, gestionar un craving, unes ganes de consumir d'un pacient. S'ha vist que formar els professionals amb tècniques específiques de contenció ajuda a que hi hagi menys estigma, no? És com que les dificultats reals s'emmascaran amb estigma, no? I superant o ajudant a superar aquestes dificultats també canvia l'estigma. I després hi ha la part dels pacients, que hi ha molt estigma propi entre els pacients addictes cap als de trastorn mental i mútua també, també els pacients amb algun altre tipus de trastorn cap a les addiccions. I aquí doncs ens ajuda també a treballar-ho molt amb el grup, que els pacients entenguin que al final els trastorns mentals són molt diversos i diferents, no? I les addiccions també són diferents en alguns aspectes, però també tenen molts aspectes en comú. I ens ajuda a treballar-ho també en la part de que també ells es responsabilitzin, es cuidin, no? I entenguin que no és tan diferent i això es treballa molt en grup. Perfecte, gràcies. També et volia preguntar, també has comentat en una de les propostes el tema de la realitat virtual. No sé si entenc que encara no, però si teniu, heu tingut oportunitat de fer una avaluació de com això millora, no? O quina opinió en tenen de moment els pacients amb els que ho heu provat? Estamos en ello. Vam acabar fa poc el pilot, que fèiem una mica la valoració és qualitativa i també és la usabilitat. No sé com ara no em surt la paraula en català. No? Una mica si era factible utilitzar-ho a la sala de psiquiatria. De moment amb el pilot hem tingut bons resultats, però encara ho estem estudiant, així que ja us ho diré de quin temps. Perfecte. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Em sembla que de moment no hi ha mans aixecades. De totes maneres, potser amb l'estona surt alguna pregunta. Si de cas, mentrestant anem continuant. Com us deia, avui tindrem 3 ponències. La
ara, la que tindrem ara serà una miqueta més curteta, però és una mica per presentar una càpsula, no?, de millora de la comunicació professional-pacient, que, bueno, que s'ha impulsat, no?, enmarcada dins del nucli 2025 del Pla Estratègic de l'Hospital. I és una càpsula que es diu Tinc un nom i no el sap tothom. Ens explicaran una miqueta la doctora Olga Rubio, que, bueno, pels que no hagueu tingut encara oportunitat de conèixer-la, doncs us la presentem. És metge intensivista i des del juny doncs, forma part de, és membre de l'equip d'experiència del pacient. I l'Imanol Cordero, que és coordinador de sistemes d'informació d'urgències i coordinador del call center de la Seu Plató. I doncs ells ens explicaran una miqueta aquesta càpsula, així que endavant, quan vulgueu. Gràcies, Eva. Em sentiu bé? Sí, perfecte. Va. Veieu a la meva pantalla, no, oi que no? Sí, si obres el PowerPoint ja ho veurem. Sí? Sí. Perfecte. Bueno, doncs com deia la Eva, la idea és a dintre del pla estratègic, no?, amb la línia clínic proper, intentar millorar la comunicació pacient-professional, professional-pacient, no? Llavors, som un grup de professionals que estem treballant aquesta línia del pla estratègic, que us poso aquí en aquesta diapositiva. Entre ells està l'Imanol Cordero, que parlarà després. I una mica la idea és, va ser una mica que va sorgir, no?, és com podíem treballar aquesta comunicació pacient-professional, sobretot a moments sensibles, com donar males notícies, a la entrevista motivacional. Vull dir, de fet, ja s'estan fent coses, s'està fent un curs bàsic de comunicació. Hem avaluat mitjançant grups focals, que després s'explicarà una miqueta millor, com superar aquestes barreres, i després la idea és acabar fent una avaluació de l'impacte d'aquestes actuacions, no? La necessitat i justificació del projecte és bàsicament establir aquesta comunicació efectiva i inclús jo diria també efectiva, no?, amb aquesta empatia necessària per atendre els pacients, amb aquesta idea d'ajudar els pacients que normalment venen amb por, se senten desmotivats i dubtosos, no?, respecte a una malaltia, però també dotar els professionals d'eines per tractar i cuidar els pacients, no?, de forma més empàtica. Evidentment, com deia la companya d'abans, no?, també aprofitar per intentar eliminar l'estigma que porten moltes malalties, com són les malalties de salut mental, i tot això emmarcar-ho dintre del clínic proper, que és aquesta estratègia del pla estratègic, valga la redundància, no?, per intentar apropar-nos el més possible a les persones. Bé, aquí teniu dues fotografies dels grups focals que es van portar a terme per treballar amb professionals aquest tema, no? En aquests grups focals va sortir moltíssima informació que jo ara no detallaré per motius de temps, però que hi ha certes barreres que dificulten les converses, com l'espai físic, a vegades les actituds dels professionals, que tendim a normalitzar situacions que no són del tot normal, però que el dia a dia acaba erosionant-te, no?, èticament, i acabes donant per bo coses, actituds que no són del tot bones. A vegades hi ha problemes organitzatius, etcètera, no? Però és important recordar aquests valors i aquestes competències que són importants, no? I de fet, hi ha un article del New York Times, que després entrarem una mica, que en parla de tot això, no? Llavors, en aquest sentit, doncs, vam impulsar aquest grup i vam pensar que la primera idea, doncs, seria llançar aquesta càpsula que té com a eslògan Tinc un nom i no el sap tothom, amb la idea de que no sigui només una càpsula única, sinó que tingui continuïtat i anar treballant altres temes, no? I això ho vam treure de necessitats que van sortir amb els grups focals, no? La veritat és que el grup focal et dona moltíssima informació, no només del moment de la presentació, sinó de com informem els pacients i com és accessible, com som d'accessibles els professionals als pacients, però ens vam decidir presentar primer aquest tema de presentar-nos, no? I això és l'article del New York Times que parlàvem, no?, d'aquests 6 hàbits, no?, que són coses molt senzilles,
però que són importants de tenir en compte, no? Com trucar abans d'entrar a una habitació, presentar-se, somriure si cal, no? Explicar la funció que fem, etc. No? Són coses molt bàsiques, però que tenen tenen beneficis, no? El benefici principal, doncs, és el respecte, guanyar aquesta confiança amb la relació clínica, vincular, no, al pacient. Són pacients que, si connecten bé amb el professional, tindran més adherència al tractament, personalitzarem i al final acabem, els professionals tenim més satisfacció respecte a aquella relació, no? Llavors, aquesta és la cartelleria que una miqueta recorda tot això, no? Digues hola, presenta't, digues el teu nom, el teu rol, la teva funció i sigues pròxima, amable i respectuosa. I us deixo amb el company Manuel Cordero, que acabarà de presentar aquesta presentació. Hola, bona tarda. Olga, hola. Si vols, deixa la... Deixo de compartir. Sí, ja no, bueno, no, dic la presentació que estava... Sí, com a punt de partida, que ja està... Sí. La cartelleria, com parlarem d'aquest tema. Vale, te la comparteixo. Sí, que estava, a sobre quedava molt bonic. Vale, doncs, una mica el que comentava l'Olga, doncs, m'ha resultat com a càpsula divulgativa que des d'aquest grup Focal es va decidir, doncs, d'aquí a aquest lema, no? De digues sol el teu nom, el teu rol, la teva funció, no? Dins de l'equip. I això, doncs, ho emmarcàvem principalment perquè considerem, no? I va ser molt, molt... Tots els professionals que van formar part ho van transmetre d'aquesta manera, doncs, que vivim situacions a l'hospital en les que de vegades ni entre els propis professionals som capaços de presentar-nos, tampoc coneixem moltes vegades el nostre rol i, com bé sabeu, per la cara al pacient i a l'usuari que ve a l'hospital, pràcticament tothom que porta una bata pot acabar sent un personal sanitari quan la realitat, com bé sabem, no és aquesta, no? Llavors, a mi em va cridar molt l'atenció un parell d'intervencions de companys. Us explico una molt, molt ràpida, però que és molt, molt... mostra molt la realitat, no? Era una companya que explicava que un professional que va venir com a pacient, que en el post, abans de la intervenció quirúrgica que l'havien de fer, no? Va passar aquesta sala abans de l'anestèsia i a la persona que estava amb ell, pues, li va explicar absolutament tota la seva vida, fins i tot si la medicació l'havia pres, no l'havia pres i de més. I un cop va acabar i ja li van fer la intervenció de sortir, li van dir que aquesta persona era el gitaré. Ella, la persona, la professional, en aquest cas, o sigui, la pacient, havia pensat que era la infermera o fins i tot part de l'equip mèdic i li havia donat molta informació en relació a la medicació, que de fet era més que una informació, era com més a nivell de dubtes, no? I ella deia i verbalitzava, si jo hagués, no, de saber que aquesta persona era el gitaré, doncs potser no li hagués explicat tot i m'hagués quedat més tranquil·la si la persona que estava allà amb mi s'hagués presentat, m'hagués dit que era la infermera tal i m'hagués quedat més tranquil·la, no? Llavors, era una de les situacions, com una altra companya, no, que comentava que havia vingut com a pacient a urgències i en cap moment ningú s'havia presentat, no paraven d'entrar professionals. Llavors, crec que va ser el punt que tothom coincidíem i que estàvem tots molt, molt en línia, de que era una part molt important, no? Digues hola, òbviament, el saludo el primer. El teu nom, jo crec que et fidelitzes i és clínic proper, és amb aquesta línia que l'hospital vol avançar. El teu rol professional, perquè és important, òbviament, jo com a personal administratiu aportaré el coneixement i la informació on pugui, o fins on pugui donar-la, no? I la teva funció amb l'equip, que jo crec que també és important perquè un pacient es pugui dirigir a mi, però haurà de saber fins on jo puc donar aquesta informació. Llavors, crec que és una campanya que estem molt, molt contents i que considerem que, i esperem que tingui una bona recepció i que tingui un impacte. I que creiem que és algo molt bàsic però que no practiquem amb el nostre dia a dia i és el típic que quan fem un grup focal i ens preguntem al final, no?, què podem fer demà al matí, és algo que crec que no ens costa res, no costa calés, no són recursos econòmics, és simplement arribar, presentar-nos i d'aquesta manera segurament serem capaços de ser més propers i de tenir el pacient amb el centre, no?, que jo crec que és la part més important.
I res, que dins, i molt ràpidament dins d'aquest grup, continuem amb aquesta, amb aquests grups focals, que n'hem fet un parell més, i aquesta, i la idea és aquesta, no? D'aquí sortir amb idees, amb resultats, i d'aquí fer una càpsula divulgativa per intentar arribar a tot l'hospital i poder anar millorant petites coses, no? Des d'aquest grup. I no sé si, Olga, vols afegir alguna cosa més? No, en principi era presentar-ho una miqueta, marcar-ho a dintre d'aquest grup, no? I sobretot que es tingui en compte que això tindrà continuïtat. No és una càpsula aïllada, sinó que és una part d'un treball amb trasfons, no? Que anirem treballant. Segurament la següent línia que volem treballar és l'atenció, la trucada telefònica, no? Com s'ha de fer, en quines condicions, en quines situacions, i amb la idea d'aquesta del clínic proper, no? De que volem ser propers, volem estar al costat de les persones i tenir cura de les persones. Gràcies. Deixo de compartir per si algú vol fer alguna intervenció. A veure. Sí. Sí, espera't. Vale, ja. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Olga i Manol. No sé, em penso que de moment no hi ha preguntes, però gràcies per explicar-nos aquesta càpsula. Jo crec també, com comentava l'Imanol, que evidentment estem parlant d'una cosa que sembla molt senzilla, però això no vol dir que es faci sempre, no? Vol dir que a vegades és el contrari, no? Com més fàcil sembla, més ho passem per alt, no? I no tenim en compte la importància que pot implicar això pel pacient. O sigui que, bueno, moltíssimes gràcies. El mateix us dic que abans, si algú té alguna pregunta, la pot fer quan vulgui o deixar per escrit, d'acord? I si no, doncs continuem amb l'última ponència d'avui, que està, doncs, l'última ponència, com us comentava, ens parlarà de l'experiència del pacient durant la transició de la unitat de cures intensives a les unitats d'hospitalització. Ens la farà la doctora Cecília Cuzco, que és infermera gestora de pacients de l'Institut de Medicina i Dermatologia i professora associada a la Universitat de Barcelona. Així que, Cecília, quan vulguis, endavant. Primero, quería agradecer por la invitación, que la verdad es que me parece es un tema muy importante tener en cuenta la experiencia del paciente. Y yo ahora voy a compartir. No sé si se ve bien. ¿Tenéis la pantalla? Sí, perfecto. ¿Sí? Vale. Pues ahora. Vale. Es un estudio básicamente que realizamos en las unidades de cuidados intensivos y que también consta de dos fases. La fase cualitativa, que es lo que os voy a explicar, que es la experiencia del paciente durante el traslado de la unidad de cuidados intensivos, y luego también tiene una fase cualitativa, que eso pues en otra sesión ya lo explicaremos. Para empezar, quería hablar de las unidades de cuidados intensivos, que estas unidades se han convertido en servicios necesarios para la práctica clínica habitual de muchos pacientes, donde cada año ingresan más de 240.000 pacientes en nuestro país. Y en las últimas décadas, la demanda de camas de UCI ha aumentado a causa del envejecimiento de la población y de los avances terapéuticos. Y como bien sabemos todos, en el 2020 estos ingresos aumentaron debido a la pandemia COVID-19, y estas unidades tuvieron la necesidad de aumentar su capacidad hasta en un 300% para poder alojar a estos pacientes. Los pacientes que ingresan en estas unidades se caracterizan por tener un nivel de gravedad alto. El motivo de ingreso de estos pacientes tienen que ser potencialmente recuperables y sobre todo porque necesitan cuidados especializados
continuos y tendrían que estar en un área compleja y altamente tecnificada como es la unidad de cuidados intensivos. Pero desde el momento que el paciente ingresa en estas unidades, el sistema, todo el sistema de cuidados, asume el control de la vida del paciente. Por lo tanto, estaremos delante del riesgo de la pérdida de autonomía del paciente. Un punto clave y fundamental que puede impactar en estos pacientes es en el momento en que el motivo de ingreso crítico de estos pacientes se ha solucionado. Es decir, cuando el paciente ya puede ser trasladado de la unidad de cuidados intensivos a otro nivel de cuidados, ocurre la transición del paciente de la unidad de cuidados intensivos. Esta transición o este traslado de la UCI se ha descrito por diferentes autores como una situación desafiante y de alto riesgo. ¿Por qué? Porque en este traslado o en esta transición participan muchas personas en el intercambio de información, pero también en el intercambio de responsabilidades. Por lo tanto, la transición es un punto tan importante en la vida de las personas que incluso existe una teoría que habla de las transiciones y en la cual los autores sostienen que una transición es un proceso de paso desde una fase de la vida, una condición o un estatus, a otro nivel, a otro estatus, durante el cual los cambios en el estado de salud, la relación de los roles, las expectativas de los pacientes o de las personas y las habilidades provocan un periodo de vulnerabilidad. Entonces, las experiencias vividas durante estas transiciones de la salud y la enfermedad también están influenciadas evidentemente por otros factores como puede ser la diversidad cultural, el nivel de gravedad de enfermedad de los pacientes, por la duración de la enfermedad y también, por supuesto, por el momento de vida de esas personas en que ocurre esa transición. Los sobrevivientes de las unidades de cuidados intensivos pueden presentar problemas, ¿sí? A veces pensamos que como el motivo de ingreso en la UCI ya se ha solucionado, el paciente se va de alta y aquí se acaba. No. Estos pacientes también pueden presentar problemas después del alta de la unidad de cuidados intensivos y que no solo suelen ser físicos, que siempre hablamos más de las complicaciones y los problemas físicos, sino que también pueden ser problemas cognitivos y problemas mentales y que pueden persistir incluso un tiempo después de que los pacientes regresen a casa. Y además, los problemas mentales, por ejemplo, no solo ocurren en los pacientes, sino que también ocurren en la familia. Estas complicaciones se han descrito dentro del síndrome post-UCE y que incluyen el trastorno por estrés postraumático, la ansiedad y la depresión. Para poder ayudar durante el traslado de estos pacientes, durante el alta de la unidad de cuidados intensivos a otro nivel de cuidados, se han descrito cuatro líneas básicamente importantes a tener en cuenta, como son identificar programas educativos a los pacientes y a la familia sobre el tanto del ingreso en la UCI como el traslado o la transición a otras unidades. Como segunda línea, también es importante tener en cuenta el nuevo rol del paciente sobreviviente de la unidad de cuidados intensivos, crear este nuevo rol de estos pacientes. Así como también sensibilizar sobre los cuidados post-UCI a todo el equipo que interviene en los cuidados de estos pacientes. Y sobre todo, comprender la experiencia que vive este paciente durante este proceso de transición. Para eso nosotros, en esta primera parte del estudio, nos planteamos el objetivo de comprender la experiencia vivida de estos pacientes durante el traslado de la unidad de cuidados intensivos a la sala de hospitalización. Y para ello diseñamos un estudio cualitativo, descriptivo,
Ya sabemos que los estudios más comúnmente o más famosos que conocemos son los estudios cuantitativos, pero para averiguar y para poder llegar a comprender la experiencia vivida de los pacientes, necesitamos estudios cualitativos en los cuales podamos analizar lo que el paciente nos dice. En este estudio participaron 3 unidades de cuidados intensivos de 3 hospitales de tercer nivel de Barcelona, el Hospital Clínic, el Hospital Bellvitge y el Hospital de Vall d'Hebron. Y la población de estudio fueron todos los pacientes que ingresaron en estas unidades. Las características de estos participantes fueron que estos pacientes tenían que ser mayores de 18 años, con una estancia mayor de 48 horas en UCI, con un test de delirio o Kamiku negativo, que estén conscientes, orientados con un Glasgow 15, que estos participantes hayan podido leer y comprender y podido que hayan podido aceptar el consentimiento informado para poder participar en este estudio. Además de poder expresarse, leer y escribir tanto en castellano como en catalán. La muestra de estos participantes, al final, se rigió por la saturación teórica de los datos. Es decir, se incluyeron tantos participantes hasta adquirir la saturación de los datos. Cuando ya no habían datos nuevos, entonces ya no dejamos, ya dejamos de reclutar a más participantes. Y en este estudio no participaron pacientes que ya tenían diagnóstico de patología mental previo al ingreso en la UCI. ¿Qué es lo que hicimos? Realizamos entrevistas en profundidad de los pacientes que salían de la unidad de cuidados intensivos a una sala de hospitalización. Lo realizamos a partir de las 24 horas hasta los 3 días post-UCI, con una duración más o menos de 30 a 60 minutos. También utilizamos un diario de campo donde la investigadora fue anotando todas esas notas importantes que sobre todo suceden cuando haces la entrevista a una persona sobre la comunicación o la expresión no tanto verbal sino verbal, que luego nos sirvió para el análisis. Y estas entrevistas fueron grabadas en audio. El análisis de estas entrevistas, que primeramente se transcribieron en modo así narrativo, se hicieron mediante el análisis de contenido, categorizando, haciendo códigos, agrupándolos en subcategorías, categorías y finalmente en los temas principales que expresaron estos pacientes. Aquí tenemos los resultados. Se realizaron un total de 48 entrevistas y dentro de las características sociodemográficas de estos participantes, la mayoría fueron hombres con una edad media de 58 años y la mayoría de estos participantes tenían estudios superiores y estaban casados, tenían familia. En relación con las características clínicas de los participantes, encontramos que el principal motivo de ingreso en estas 3 unidades de cuidados intensivos fue el infarto agudo de miocardio, seguido de la sepsis y la insuficiencia respiratoria. La mayoría de los pacientes presentaban comorbilidades, hipertensión, diabetes, insuficiencias respiratorias, varias comorbilidades. Y también presentaron algún evento en la UCI. Es decir, que aparte del ingreso que tuvieron en la UCI, presentaron otras necesidades como, por ejemplo, intubación, reintubación o terapias de sustitución tanto renal, diversos eventos diferentes. La media del nivel de gravedad de estos pacientes al ingreso en la UCI fue de 15 y la estancia media fue de 10 días. Y ahora os quería mostrar, que pudierais escuchar uno de los 48, de las 48 entrevistas que realicé. No sé, Ana, si puedes poner el audio. Cecilia, prueba de ponerlo, a ver si lo escuchamos. Si no, lo pruebo yo. ¿Se oye? No.
A ver si comparto yo el audio. A ver ahora, Ana. Ahí va. Yo no lo oigo. No sé si quieres que intente compartirlo o nos haces un resumen, Cecilia. A ver, intenta compartirlo, si no ya lo explico. Vale. Lo comparto como... A ver, deja de compartirlo, compartiré como si fuera una pantalla, como si fuera pantalla normal, aunque no sé si el audio funcionará. Bueno, si no voy explicando, Eva, y después si podemos lo ponemos, ¿no? ¿Mejor? Vale. Sí. Vale, entonces en los resultados, después de analizar las entrevistas, podemos observar que dentro de los códigos, primero, como he dicho antes, hemos codificado todas las entrevistas, después hemos agrupado en subcategorías, posteriormente en categorías y en temas, y las iré explicando por grupos. Dentro de la categoría, la principal categoría que los pacientes expresaron fue la necesidad de información. Como bien ha explicado nuestra compañera Olga y Manol, parece ser que esto, la información y la comunicación, es una situación muy sencilla, pero en realidad para los pacientes no lo es. Ellos expresan una falta de información, falta de comunicación y falta de conocimiento de su estado actual de salud. Pero al referirse a la situación, cuando oíamos las entrevistas, cuando analizábamos las entrevistas, ellos se referían más bien a la calidad de esa información. Porque a veces nosotros damos la información y pensamos que es la información adecuada. Entonces, ellos lo que manifestaron fue que había que tener en cuenta el nivel, o sea, explicar, informar, comunicar y brindar conocimiento al paciente al nivel de cada paciente, de hacerlo de manera individualizada. Esto al paciente lo vivió como una falta de información, a pesar de que habían otros pacientes que manifestaban que sí que habían sido informados, pero que no habían entendido la información. Entonces, se trata de la calidad de esta información y no a veces de la cantidad de información que podemos dar. O por otro lado, también la falta de información podría deberse en la unidad de cuidados intensivos por el pensamiento arraigado que tenemos de que estos pacientes en estas unidades no están preparados, no están aptos para poder comprender toda la información que les damos. Y otro motivo también podría ser que estos resultados coinciden con otros autores, es por la carga de trabajo que tienen las enfermeras en estas unidades, por la elevada carga de trabajo. Otra de las categorías que también expresaron los pacientes fueron la sensación, las vivencias de emociones negativas, como el miedo, la ansiedad, la inseguridad, ¿sí?, y la depresión. Los pacientes identificaron estos sentimientos, además del terror, cuando fueron trasladados de la unidad de cuidados intensivos, tanto en la UCI como en la sala de hospitalización. En la UCI ellos lo vivieron como que estaban aislados, que no tenían, a veces no podían estar con su familia. Esto les produjo a ellos sentimientos de soledad, de aislamiento. Y otro sentimiento del que hablaban mucho los pacientes era de la inseguridad que sentían ellos. Ellos tienen el miedo al salir de estas unidades, al ir a una unidad de hospitalización. Tienen miedo a que el motivo de ingreso que les llevó a estas unidades se pueda repetir. Y también expresaron, a partir de esta inseguridad, a partir de este sentimiento de soledad, también sentimientos de depresión.
Otro hallazgo que se ha encontrado en nuestro estudio también fueron las expectativas de los pacientes. Los pacientes esperan tener una continuidad de cuidados. Esto puede deberse también por la falta de información misma, porque el paciente cuando está ya al cable de la unidad de cuidados intensivos, evidentemente ya no necesita esa vigilancia intensiva cuando se va de alta a la sala. Podría ser que esta vigilancia sea gradual para que ellos puedan entenderlo o informarles de que esta vigilancia ya no hace falta en la sala, pero por la falta de información que ellos manifestaron, al llegar a la sala de hospitalización, ellos se encontraban que no tenían los cuidados que ellos creían que necesitaban, la misma vigilancia en la sala. Y para eso sería importante poder explicarles a estos pacientes sobre esta disminución de la vigilancia que tienen estos pacientes en las unidades de cuidados intensivos. Hemos encontrado un estudio en el cual se relacionó la mala experiencia de los pacientes vivida con la falta de continuidad de los cuidados. O sea, ellos manifiestan que esta experiencia de la transición ha sido negativa por la falta de la continuidad de los cuidados. Y esto podría deberse a la falta de comunicación, como he dicho antes, como han explicado mis compañeros, tan importante que a veces pensamos que lo hemos hecho bien, que hemos informado bien, que hemos comunicado bien, pero realmente el paciente no lo vive así. Otra categoría que el paciente también ha manifestado durante su traslado de la unidad de cuidados intensivos, ellos han descrito factores tanto positivos como negativos. Dentro de los factores positivos podemos observar los factores facilitadores de la transición de la UCI. Principalmente, los pacientes reconocen un factor facilitador a la información que se le da al paciente, tanto no solo al paciente, sino también a la familia. Y dentro de los factores limitadores por parte de los profesionales, como ya he dicho, la falta de información. Y también otro tema que los pacientes han manifestado mucho es que ellos notaban una falta de apoyo, tanto psicológico y emocional, durante este proceso. Y otro tema muy importante que manifestaron los pacientes fue que la organización de los cuidados durante la transición del paciente de la unidad de cuidados intensivos a otro nivel de cuidados, que la organización de los cuidados que se le brindaba en este proceso no estaba de acuerdo a sus necesidades, ¿sí? Sino más bien que estaba de acuerdo a la organización de cada unidad. Estos hallazgos también coinciden con otros autores que este factor limitador podría deberse a la falta de recursos simplemente o al hecho de realizar y de aplicar protocolos sin tener en cuenta las opiniones de los pacientes. Bueno, finalmente podríamos concluir que todos estos temas manifestados por los pacientes, toda esta vivencia, ¿no?, que el paciente ha vivido, tiene un impacto en su salud mental. El traslado de la unidad de cuidados intensivos a la sala de hospitalización provoca en el paciente un impacto. La falta de información sobre el proceso de transición de la unidad de cuidados intensivos, tanto a pacientes como a familiares, es uno de los problemas manifestados por los pacientes durante la transición. Que los sentimientos experimentados por los pacientes durante esta transición han sido sobre todo el miedo, la soledad, la tristeza. Y que dentro de los limitadores, la falta de control de la situación, la incertidumbre, la ansiedad, la depresión y la organización de los cuidados sin tener en cuenta al paciente. Y dentro de los facilitadores, la información, la adquisición de conocimientos sobre su estado de salud y el acompañamiento de la familia durante la transición de la UCI a la sala de hospitalización. Todo ello implica la necesidad de considerar la experiencia del paciente durante este proceso de traslado. Muchas gracias. Muchas gracias, Cecilia.
¿Quieres que intentemos rescatar el audio y sí, nos cuentas? Sí, a ver si con la ayuda de nuestro compañero Joan lo podemos poner, decirnos si se oye bien. Si no, yo creo que ya lo has explicado muy bien. De irme a casa. Pero no me quería ir porque ahí estaba muy segura. Al principio tenía siempre miedo. Porque en cuanto mi casa está y todo, si te raya algo al momento, y están allí, cuando te empiezan a desenchufar aquello, piensas, me va a pasar algo, no me quiero ir de aquí. ¿Cómo? Lo pasas muy mal. Pero ya se compensa con las personas. Porque te tratan tan bien, son todos muy, muy humanos y te animan mucho. Ya compensa con lo mal que lo pasas. Me hubiera quedado ya. Ya no me fío de. Si me pasa algo, ahora me duele algo, ya pienso que me muero. Y allí estaba tranquila con eso. Porque como estaba todo controlado. La salida me costó muchísimo. Me fui llorando. Porque por el miedo y también por dejarlos a todos. Porque ya era como una familia. Es que tuve mucho tiempo. Me costó mucho irme. También porque en estos 2 años están en esa familia. Ya sé que estoy. No te pueden hacer ese caso, porque yo era enfermera, yo soy paciente, y tenía mucho miedo que no me pidiera algo. No sé, todavía tengo miedo. Ya está. Bueno, no sé si habéis podido oír. Pero sobre todo, las entrevistas a los pacientes de cuidados intensivos no son fáciles. Es muy difícil encontrar el momento de que ellos estén aptos, que tengan ganas de poder explicar su vivencia. Normalmente no quieren hablar, no quieren compartir con nosotros lo que han vivido. Y como habéis podido oír, sobre todo es ese miedo cuando salen de la UCI, ese miedo que les vuelva a pasar. Por la falta de información que podría ser, y básicamente pues es también por la seguridad que ellos sienten en las unidades de cuidados intensivos, que lo manifiestan como falta de seguridad en otras unidades, ¿no? Bueno, muchas gracias, Cecilia. Creo que ha sido muy interesante. Veo que hay una mano levantada. Olga, creo que tiene una pregunta. Sí, gracias Cecilia, me ha parecido un trabajo precioso, ¿no? De exploración de cómo se sienten las personas que pasan por un momento tan traumático, ¿no? A nivel médico, ¿no? Yo, mientras hablabas, como yo también vengo del mundo de los intensivos, pues se me iban ocurriendo cosas, ¿no? Algunas son reflexiones y algunas son alguna pregunta, ¿no? Una, cuando hablabas de la transición, ¿no? De la UCI a la sala, ¿no? Se me ocurre el tema de las salas de cuidados intermedios, ¿no? Si realmente pudieran hacer ese traspaso de lo voy a decir así, pero no es así, ¿eh? De todo a nada, ¿no? Esta sensación que tienen los pacientes de que ahora me han dejado de cuidar como me estaban cuidando antes también, ¿no? Y que a lo mejor no la necesitan, pero no hemos sabido comunicarles que bajamos la intensidad, ¿no? Este sería una reflexión, ¿no? Otra, el incorporar a las familias en el cuidado de los pacientes, ¿no? Si creéis que las familias nos pueden ayudar en el día a día, no solo a estar pasivas y a recabar la información del estado de su familiar, sino también pues, a poder hacer algún tipo de fisioterapia, algún tipo de acompañamiento, o sea, incorporarlas en el cuidado del paciente, ¿no? Quizás esto también disminuiría el estrés, el síndrome post-UCI, ¿no?
Y el tema de la información, bueno, es que me parece básico e imprescindible. Y en este sentido, me gustaría empoderar a las enfermeras, ¿no? Porque yo como médico intentas adaptarte al paciente, intentas explicarle la información, suele ser técnica, suele ser a un nivel que a veces no entienden o no, pero a veces el paciente está abrumado y te escucha la primera palabra y se colapsa y luego va la enfermera y le pregunta ¿qué ha dicho este médico? Que no he entendido nada, ¿no? Entonces, ¿cómo Exacto. lo veis? ¿Cómo lo veis vosotros el poder informar también a las familias un poco más desde un nivel un poco más a la altura de ellos? ¿Contesto yo, Eva? ¿Sí? Sí, sí, claro. Vale, gracias, Olga. Muchas gracias. De nada. La salida de los pacientes a las salas de intermedios estaría muy bien para disminuir para hacerlo gradualmente, ¿no? La vigilancia. Pero también es verdad que hay otros pacientes pues, que no le hacen falta, evidentemente, como también podría alguno irse a casa directamente, como ha hecho Don, ¿no? Pero sí, nosotros cuando hicimos este estudio, los pacientes que entrevistamos fueron los que fueron directamente de la UCI a la sala y evidentemente se nota que el paciente expresa este miedo, ¿no? En cuanto a incorporar a la familia, nosotros en la UCI, en el área de vigilancia intensiva, es un proyecto que se está realizando para poder incorporar a la familia, pero es un poco no difícil, sino complejo, ¿no? Por parte también de la familia, porque nosotros cuando hicimos también entrevistas a la familia en este otro proyecto, también nos manifestaron que ellos pues tenían miedo, ¿no? De hacer alguna intervención, alguna ayuda dentro de los cuidados de los pacientes, aunque ya les explicamos y les decimos cómo pueden ayudarnos, ellos también algunos no quieren participar. La verdad es que la mayoría sí que les gustaría participar. Para eso necesitamos unas UCIs con puertas abiertas para que pueda la familia participar, porque evidentemente con una hora de visita o puntuales que tenemos, pues la familia poca cosa podrá hacer. Y ese es otro tema aparte que también estamos trabajando. Y en cuanto a la información por parte de enfermería, evidentemente las enfermeras son las que estamos al lado del paciente 24 horas, 365 días, y sabremos perfectamente cómo este paciente o a qué nivel tendremos que informarle. Y es eso, es ir explicándole a su nivel, a su manera de entender las cosas. Nosotros aquí en la ABI hemos hecho como una guía de información para que esta información sea estructurada, para que pueda llegar a los pacientes de manera estructurada, porque a veces también vamos a informar al paciente y empezamos a explicarle y no sabemos si le hemos dicho lo que le teníamos que decir o no. Entonces, una información estructurada con una guía, yo creo que también a las enfermeras nos ayudaría mucho poder hacer este traspaso de información. Gracias. No sé si alguien más. Muchas gracias. Creo que no hay más manos levantadas de momento. Sí, Silvia. No, ¿ahora se me oye? Ahora sí. Sí. Primero, antes que nada, muchísimas gracias por las presentaciones. Y entonces tenía, no sé, una observación para Cecilia, porque claro, como paciente piensas, ¿por qué el paciente no concibe el hecho de pasar de la UCI a la hospitalización como que está mejor? Es decir, ¿por qué lo vive tan mal, ¿no? Es decir, lo miras desde fuera, ¿no? Yo no puedo decir porque no me he encontrado nunca en la situación, pero ¿por qué le puede más esa sensación de desamparo, que parece que ahora no estaré controlado, si me vuelve a suceder? Porque, claro, lo lógico es que pienses, si paso, salgo de la UCI, debería estar contento porque representa que estoy mejor, ¿no? Y puedo pasar pues, a un nivel de menores cuidados, ¿no? Sí, si me permite, Silvia, gracias por la pregunta, por la intervención. No sé si habéis podido oír el audio, pero allí la paciente, por ejemplo, decía,
aunque estoy contenta de irme, al mismo tiempo tengo pena, tengo miedo, tengo tristeza. Es que me acuerdo de la entrevista. No he escuchado la entrevista, no la he oído bien. Es un poco contradictorio porque es verdad que cuando el paciente ya se va de alta de la UCI, el motivo de ingreso ya está solucionado, ¿no? Evidentemente, por eso lo trasladamos. Pero ellos sienten inseguridad, sienten miedo y sienten temor. En la sala, ellos podrían estar más tiempo con sus familiares. Pueden salir, pueden caminar, pueden ver más gente, pueden estar con otros pacientes. Lo que no pueden hacer aquí en la UCI. Sin embargo, ellos manifiestan este miedo. Y este sentimiento que tienen de inseguridad, que yo en alguna entrevista que he hecho después de meses, aún lo tienen. Aún tienen el miedo, claro, incluso cuando van a casa. Bueno, y es difícil también combatir este sentimiento, ni siquiera con información, ¿no? Que habéis apuntado que a veces pues puede deberse a una falta de información, ¿no? Pues es difícil manejar este sentimiento. Sí, bueno, estamos con otro proyecto del empoderamiento y a ver si entre todas estas intervenciones pues conseguimos ayudar a estos pacientes. Muchas gracias. A ti. Bueno, muchísimas gracias, Cecilia, y a todos los ponentes, Olga y Manol, Magalí, por vuestras presentaciones. Hoy ha sido una sesión un poco más larga, pero creo que muy, muy interesante. Y ahora ya, para acabar súper rápidamente, os quería, a ver si puedo... os quería compartir información inicial sobre el próximo curso que haremos desde el Observatori, Fonaments teòrico-pràctics per a l'avaluació i millora d'experiència de pacient. Bueno, molts ja coneixeu aquest curs per edicions passades. Simplement, de moment, qui vulgui que estigui interessat, doncs, que reservi les dates, serà el 12, 13 i 14 de febrer del 2024. Si voleu més informació, podeu escriure al correu del eie@clinic.cat i us deixo també un QR per si voleu doncs, informació dels cursos anteriors, i quan tinguem més informació, també si esteu interessats, us la farem arribar. Així que res, moltíssimes gràcies als ponents i a tots els oients i ens veiem a la propera sessió. Moltes gràcies a tots. Gracias a vosotros. Gracias, buena tarde. Buena tarde.